Què és la pobresa infantil? La pobresa infantil és la conseqüència de la pobresa de la família. Darrere d'un infant pobre hi ha uns pares en situació de pobresa. La pobresa suposa un accés difícil o fins i tot la privació de recursos materials i recursos no materials. Per tant, això comporta que no hi hagi igualtat d'oportunitats entre tots els nens i nenes. La pobresa infantil és una situació absoluta, però també relativa, ja que els infants comparen la seva situació amb la de les persones del seu voltant, és a dir, els falten coses respecte als altres. La pobresa infantil té diferents àmbits i impactes. Pobresa energètica és la manca de confort a la llar, per exemple, el fet de no poder-la mantenir a una temperatura adequada. També vol dir no tenir energia per cuinar, fer funcionar els electrodomèstics, escalfar l'aigua o connectar-se a internet. Pobresa alimentària, que implica malnutrició, és a dir, no tenir una dieta adequada o fins i tot desnutrició, no tenir suficients aliments. Pobresa d'oci, que són totes les mancances en les activitats de lleure dels nens i nenes. A més, la pobresa té altres impactes en la vida dels infants, en l'educació i el desenvolupament cognitiu, en la seva autoestima, en la salut i en les relacions entre pares i fills. I com es mesura? Com que es tracta d'un concepte molt complex, com més indicadors, millor. Per calcular el llindar de risc de pobresa, primer cal ordenar totes les rendes de la més alta a la més baixa. El valor del mig rep el nom de mediana i deixa el 50% de rendes més baixes a la dreta i el 50% més alt a l'esquerra. Per parlar de pobresa, ens hem de fixar en la part dreta, la de les rendes més baixes. El llindar de risc de pobresa l'obtenim calculant el 60% del valor que tingui la mediana. Un cop tenim la xifra, la situem a l'escala. Dins el llindar del 60% hi ha diferents graus d'intensitat de la pobresa. El 60% pròpiament dit es considera pobresa moderada, el 40% pobresa alta i el 25% és la pobresa severa.